Ens disposem a acompanyar-vos amb esperit penitent i agraït pel camí dolorós vers el Calvari que veu per la nostra salvació. Digneu-vos a comunicar-vos els sentiments que tingueu a la vostra passió, a fi que coneixent-vos millor ens ajudi a compenetrar més la nostra vida a la vostra. Mare estimada, vulgueu acompanyar-me, Senyor, i us beneïm. Condemnat a mort, el qui és la mateixa innocència i la mateixa santedat, i després d'haver gastat la vida sols a fer el nivell i a tothom.
tercera vegada. Us adorem, Senyor. Tal com va néixer va morir Jesús a la més absoluta pobresa. Així expia l'afany insaciable de tants per a tenir molt i de tot, mentre d'altres no tenen l'indispensable per a viure. Si volem viure som... Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos qualsevol cosa ara.